La Jenny, sola, la probable Ara després ho tornen a fer de dia.
Però mira els costats. Els cotxes de la... Ara passaran tots els buos. Pararse no sé por qué pero vamos porque la policía Ulla tor. Ara, ja surt. Per favor, ulleres, però tu mires un moment, ara no es pot mirar ja.